Estem aquí a Vic i anem a veure... Bé, estem aquí a Vic, doncs aquí al portal de la Rambla, i ara ens trobarem amb la Mercè, que ella ens explicarà una miqueta amb qui anem a veure, eh? Mercè, bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Venim a veure uns coneguts teus. Sí, coneguts meus i de la Eva, que la Eva treballa amb ells. Amb que nosaltres venim a portar les flors de part de l'Eva, eh? Sí, de part de l'Eva. I els amics són? La Montse, la Lídia, en Carles i la Gemma, que avui no hi és la Gemma. Doncs ara parlem a dalt perquè em sembla que la Gemma va tenir un accident. Ara els hi demanarem amb ells. No, què va passar? La que va tenir l'accident va ser la Eva. Ah, va ser la Eva. Sí, és veritat. És la que venim de part d'ella. Sí. Doncs anem cap a dalt. Vale. Ens acompanyes? Sí. Vale. I cannot wait. Hola, bona tarda. Hola. Bona tarda. Hola. Tu qui ets? Aviam, que busquem la gent que venim a veure. Jo sóc la Lídia. Lídia, Diane Carles i em falta un altre. La Montse. Venim de part de l'Eva. Venim de part de l'Eva. El sents per aquí, o no? Sí. Passeu, passeu. Vale, gràcies. Hola, hola, bona tarda. Quina sorpresa, no? Que hi ha algú? Ui, ui, sembla que hagis vist la por. Com ho fem? Podràs sortir o com ho fem? Sí, podria. Tenim un moment a veure-te'n a tu. Ah, molt bé, sí, sí. Vale, com pugui surt, eh? Vale, no pateixis, senyor, de seguida la tindrà aquí. M'hem trobat en plena operació, eh? És que ens hem quedat que no sabem ni... No sabeu què, eh? No. Ai, aquesta Eva, com l'ha liada. Podem anar amb un company que estiguem una mica amples i més clar? Sí? Sí? Vale, hola. Molt bé. Ets en Carles? Sí, en Carles, què tal? Doncs vinarem per vosaltres dos. I aquesta la gent aquí, eh? I de part de Gaiba. Molt bé, molt bé. Oi, te'ls porto, si me'ls agafeu, perquè estic fart de portar aquestes flors ja. Aquesta és una, eh? I aquesta és l'altra. Així, les posem aquí damunt, que són maques, eh? Que són molt maques, no us sembla? Són precioses. Sí, mira quin jardí tropical aquí. Exacte. Venim de part de l'Eva, que diu que... Què li va passar a l'Eva? Va tenir un accident, una topada amb cotxe. Sí. Sí, sí. Forta? Bueno, suficient per estar lesionada ara i no poder estar aquí amb nosaltres. Sí. Que està de baixa, no? Està de baixa, sí. Molt bé. Sí. Vosaltres sou dentistes. Bueno, nosaltres som higienistes, el Carles i jo, el Carles i jo, i la Montse és l'odontòloga. Molt bé. I l'Eva, doncs, és higienista, com nosaltres. Sí, molt bé. Sí. I podeu saber una miqueta això de l'Eva, ja que ens va venir ella, aviam què va passar, com va ser aquest accident? Va tenir un accident de cotxe. Va tenir un accident de cotxe al cap de setmana, sí. I va tenir un... Va tenir un, bueno, una trompada forta aquí a les cervicals i... I com va ser aquest accident? En cotxe o com? Amb cotxe. Segons tenim entès, amb cotxe. Sí, sí, pobreta. Ai, pobra mossa, no? Però ara ja s'està recuperant bé? No, encara la tenim a casa, convalescent, fent recuperació i en espera de que es torni a reincorporar. Bueno, ja em deixem-los i demanant alguna cosa amb ells, eh? Hola, com va pa allà dintre? Bé, allà dintre. Has deixat amb la boca oberta o tancada? Has deixat amb la boca tancada, pobra. Si no, tanta estona malament. Boca, sempre és que s'obri la boca, eh? Sí, però no, ara... Molt bé. Com va la feina aquí? Bé, molt bé. Hi ha molta feina aquests dies? Ens netegem les boques i ens cuidem la boca nosaltres? Bueno, ens hauríem de cuidar una mica més en general, però no, sí. Nens, aquesta va pel negoci, eh? No, home, jo el que vull és que la gent es cuidi. No, no, però això tens roto, ara, ha sigut una broma. Sí, sí, sí. I tu, Carles, què? Doncs jo també sóc higienista, com la Lídia. Com la Lídia, i netegem boques de la gent que no es neteja. Llavors, expliquem això. Per netejar una boca, què s'ha de fer? Expliquem una mica. Bueno, sobretot fer-ho després dels menjars. I sobretot a la nit, que és quan menys ganes tenim, però és quan ho hauríem de fer just després de menjar.
Per anar a dormir, no? Per anar a dormir, que és on... que la gent se'n va ràpid a dormir i moltes vegades fem així, flic-flic, i ja està. I llavors, per venir aquí a fer una neteja així general? Bueno, doncs s'ha de demanar hora, i demaneu hora amb la Lídia o a mi, i nosaltres fem una higiene i després la doctora pues, fa les revisions. La doctora és la que m'interessa, eh? Aquesta, eh? Mare? Aquesta és la que porta la batuta, no? Aquesta és la que porta la batuta. Ara, avui dia, per cuidar-te la boca, necessites molts calés o no? Perquè jo me l'haig d'arreglar, eh? Home, per cuidar, el que s'ha de fer, la feina que s'ha de fer principal és a casa. Llavors, no, per això molts diners no es necessiten. Depenent després, si s'han d'arreglar, doncs, bueno, sí, tots sabem que és un tipus de tractaments que no són molt econòmics en general. Jo sempre penso que quan vas al dentista i vas ben bé perquè ja ho necessites, no? I tardes molt perquè per la butxaca, no? Sí, però si es fan revisions periòdicament i es detecten les coses a temps, doncs la butxaca tampoc ho pateix tant. No, i és una cosa que és necessari fer-ho, perquè és molt lleig veure's la boca malament. Sí, i per salut, sobretot. I per salut, no? És imprescindible. Sí, ho has fet tota la vida, això? Sí, bueno, tota la vida, des que vaig acabar la carrera, clar. Bueno, sí, perquè tampoc tota la vida tampoc és bastant gran. Ara sembla que parli amb una persona que sigui gran, eh? No, però, clar, els veus així, entre el cap i la mascareta, eh? Són uns anys, ja, però... Sí. Quan diguis anys, el miris, perquè sempre que parla una persona d'anys, ja miren a mi. No. És molt joveneta. Sí, però bueno, ja fa un temps ja que ens hi dediquem. I aquí fa temps? Aquí 3 anyets. 3 i uns mesos, ja. 3 i uns mesos, estem no? Aquí. Exacte. Molt bé, no? Sí. Teniu alguna cosa per explicar, d'alguna cosa curiosa que hagi passat amb algú d'aquí? es poden dir o no una cosa que sigui divertida sense dir res? Perquè ja sempre els xistes són de quan una persona va al dentista, eh? Ja, sí, n'hi ha d'aquests, n'hi ha, sí. I ara amb aquest temps que tothom necessita... M'has enganxat aquí. I es posen a roncar. Sí. Què dius? Venint aquí, però que és perquè els hi has posat algun sedant? No. O que tenen son? L'ambient els relaxa, nosaltres també els tractem molt, molt bé, molt de carinyo, els cuidem molt i aconseguim que la majoria se'n relaxin. Sí. Tu t'imagines que vingui un aquí, se'ls posi aquí a dormir i llavors què heu de fer despertar-ho? Sí, bueno, ja ens va bé, mentre no tanqui la boca... Ah, podeu anar fent, no? Sí, es relaxen i tot surt millor. Va bé que dormin. Va bé que dormin, no? Sí, així després ja... Quan acabem sí que evidentment els hem de despertar, però va bé, treballem bé. I això no encara que no ho sembli, a la que quan els pacients s'adormen la boca la mantenen oberta i podem treballar fantàstic. Allò de dir, obre la boca, tots estan preparats, no? I cridar, allò que deien abans, que es deia amb les estenalles, aquests xistes de les estenalles... Per sort, això... Ja no es porta. Ja no es porta. Si més no, nosaltres no ens hi trobem. És molt d'allò, és molt necessari venir al dentista. Jo sempre ho he dit, la boca és una de les parts més importants. Amb una persona, de seguida li mires la boca. De vegades tardes més d'anar-hi per el temps, eh? Perquè dius, hòstia, aniré demà, i ho vas deixant, però això es va posant cada vegada pitjor, eh? Sí, no? S'ha de cuidar. S'ha de cuidar, eh? Però sou persones necessàries, això també és molt maco, no? Sí, no, ja està bé que siguem necessaris, però si ens cuidem i mantenim una bona salut en tots els aspectes, això ens ajuda que la boca estigui millor, que tinguem més salut i que siguem més feliços. Doncs ara no parlem més de la boca, parlem de vosaltres una mica. Tu ets aquí Vic? No, jo sóc de Ribes. De Ribes de Freser, eh? Exacte. Oita, molt bé, no? Sí, molt. Ja fa uns anys, però, que estic aquí instal·lada, eh? Molt bé. Ribes, a mi m'encanta Ribes, eh? És preciós. Coneixo molta gent de Ribes. Sí, doncs segur que coneixes els meus pares. Qui eren? Aviam, digue'm el nom més o menys que els haig de conèixer. Climent Rubiró, un forn de pa. Ai, pot ser que sí, eh? Pot ser que em sona. Em sona, eh? Un forn de pa que està a la carretera, es veu... Es veu a la carretera mateix, no? Sí, a la carretera mateix. Molt bé. Jo havia pujat molt per allà dalt, eh? Sí. Sí, hòstia, Ribes. Fa temps que estic aquí instal·lada, però... Vius a Vic, ja? Sí, visc a Vic, sí. Doncs jo anava a Ribes, quan encara hi havia la carretera de Vella, que havies de fer, si tenies un camió a davant, vull dir... I vaig veure, va ser la temporada que vaig veure quan s'obria l'altre, quan es veuria ja el túnel i tot allò aquest. Que van fer la carretera nova. Sí. Ara és un passeig en Ribes. Ara és fàcil, sí, per sort. A part, Ribes és preciós, eh? És preciós. Tu, Carles, ets aquí? No, jo soc de Terrassa.
Ui. Això és internacional de Terrassa. Sí, sí. Molt bé, no? Sí, molt. I estàs afincat a Vic? No. Marxes i vens cada dia? Cada dia, sí. Però, Déu-n'hi-do, no? És perquè la Montse aquí té un projecte molt xulo i ens hi vam tirar aquesta odontologia una miqueta més natural o holística. Sí, sí. I tu? Aquesta serà biguetara, aviam. No. Tampoc! Soc manlleuenca. Ah, manlleuenca, bueno, tens aquí mateix. Sí, aquí al costat, però ja fa uns quants anys que visc a Roda. A Roda de Ter, sí. Molt bé, doncs, oita, amb una càmera, perquè ja se m'ha acabat, ja em fan que se'ns ha acabat el rato, amb una càmera, si us poseu vosaltres tres, digueu-hi alguna cosa a la Eva. Eva, t'estimem molt, et trobem a faltar. Gràcies per la sorpresa. I moltes gràcies. Recupera't aviat. Vale, recupera't ràpid i molts, molts ànims. Moltes gràcies per la sorpresa. Ens hem quedat, bueno. Eva, han posat una cara, com m'ha vist, que pensava, no es recuperaran del sust. Pitjor que anar al dentista. Que vagi bé. Gràcies. Gràcies. Doncs bona tarda. Adéu-siau, adiós. Adéu-siau. Doncs seguim aquí a Vic i ara anem aquí, aquí mateix, anem a veure el jardinet, a veure'm en Víctor. Anem cap allà, no? A mi me vale cualquier excusa por un rato más, cualquier pretexto para regresar. Si me da un poco de vida me vale, a mi me vale, no importa cuándo, no importa el lugar, si no se acorta. I ara hem arribat aquí, anem aquí a veure en Víctor, que és el que va fundar aquí el jardinet. Doncs anem cap a dintre. Hola, Víctor, com estàs? Estupendament. Estupendament bé? Només a veure-te, no? Venim a veure-te. Venim a veure-te un moment, a tu, com podem passar? Eh? Com passem? Per aquí dintre? Per aquí dintre. Vale. Bona tarda. Bona tarda. Anem aquí. Vale. Va bé? Si hem, on vols? Si hem de... Aquí mateix? Vale. No, només ens sentem nosaltres dos, eh? Ells no. Ah, vale. Vale. Vale? Molt dos... bé. O fem aquí drets, vine. Va. Aquí mateix. Venim a veure-ne tu, Víctor. Eh? Venim a veure-ne tu. Bueno, estupendo, estic molt content. El que passa és que avui... Bueno, quina orella va més bé que Xerri? Aquesta o l'altra? Aquesta d'aquí. Vale. Però ja t'has posat aquest cantó, no? Sí, per això ja em poso a la banda. Víctor, venim a veure'n a tu per de part d'una gent que és... perquè ets la història de Vic. Sí. Fa... Ets una mica la història de Vic, eh? Vaig obrir el 1980. Aquest restaurant el vas obrir? Eh? Aquest restaurant el vas obrir? Sí, sí, el vaig obrir jo. On està? El que passa és que era diferent, perquè amb el cap de 20 anys es va reformar, van fer més espaiós, però, bueno... Llavors, vull dir, des d'aquí que estem vivint... Bueno, jo ja no vinc perquè ja estic jubilat, però el meu fill el regenta, el porta... I, en fi, que llavors vaig tenir l'època dels Jerrys. Exacte, tu eres un músic. Hi ha documentació i alguna foto per si la voleu filmar, que va ser la meva sortida al món als 17 anys. Amb una guitarra... Em recordo dels Jerrys, dels Volcanos. Els Jerrys, els Volcanos, eren més jovenets els Jerrys que els Volcanos, però, bueno... Vam fer la nostra batalleta, eh? Llavors em va sortir molts més al darrere, eh? Bueno, que tot, en general, tot bé, estic content de tenir feina, de treballar. I... Has treballat sempre molt bé. Jo me'n recordo que era client teu i aquí hi havia un ambientillo sempre. És clar, en aquella època, tu vas ser el primer que vas muntar per aquí al casc antic. Al casc antic vaig ser el primer, bueno, el segon, pràcticament. Aquí davant, bueno, a més, és el que... vaig trobar que quan em van donar el permís hi havia un problema de que tenia aquí l'església, aquí al costat de l'església de les monges, i això no ho entenien massa. Els restaurants i els bars es muntaven a la plaça, al passeig, al carrer d'en Verdaguer, o a Rambla, però al casc antic. Era una mica així. Era una mica sagrat. Però, bueno, me n'he sortit gràcies a no sé qui. Bueno, suposo que Déu. Sí, perquè estar aquí et va ajudar ell. Sí. Però, bueno, me n'he sortit i hem tirat endavant i el resultat és aquest. Tens una història, perquè tu tens... Hem de abreviar una miqueta per al temps que tenim, però tu tens una història llarguíssima dels anys que has regentat aquest local. Sí. Bueno, a part de la història aquesta és que vaig començar amb un altre món,
que era la fruita. Després la fruita, doncs, bueno, va ser un temps al dia en una empresa, inventors del sol tèrmic, hostalets a Balenyà, va ser el primer que va ser els planos, llavors vaig tornar a venir a l'empresa de casa i llavors vaig obrir això. Vull dir que amb els 74 anys he viscut quatre històries molt diferents. Ahir vaig estudiar per capellà. Tu? Sí, un any i mig a Cervera, per missioner. Bueno, això sí que és una exclusiva que bueno, no... Això, només, no fa molts anys que et coneixo, jo no ho sabia, eh? Bueno, vaig fer d'escoloneta a la Mercè, però llavors vaig dir quan que era Mercè... Bueno, a casa meva em feien de fer escolar perquè no anés pels carrers, m'entens, si no pugés amb mals ambients i tal i qual. Si no n'hi havia llavors de mals ambients. I llavors ens vaig arribar a pensar que, bueno, allò que passa, no? Que seria un missioner que aniria a convertir negres sí. I amb els lleons i els tigres. I a cada un any em vaig donar compte a Cervera, vaig estar un any a Cervera sí. Com a capellanet. Bueno, ingressat. Molt bé, molt bé. I, bueno, llavors, al passar l'any em vaig donar compte que no era el meu. Que jo, més a cap allà, era cap aquí. Però, bueno. Sí, i vas venir cap aquí. I vaig venir cap aquí. Me'n recordo d'una època que, quan es rodaven aquelles pel·lícules aquí a Vic, sí. Que tu tenies totes les artistes aquí dintre, venies d'aquí i això semblava Hollywood. Era Hollywood perquè puc donar-te guaita un moment, eh? Sí. Acompanyeu-me. Sí. Ui, ara veurem fotografies històriques, històriques, eh? Serem breus, perquè... Històriques, eh? A veure, sí. Si m'ho dius. Per aquí va passar la Charo López, el Carlos Berlanga, la Mònica Randall, el Juan Diego, el Trenci Moix, l'Enric Major, el Fernando Fernán Gómez, l'Alfredo Landa, el Tricicle, els germans Clarets, que eren violinistes i tal, igual, que venien al Festival de Música Clàssica, i els millors jazzistes del món, que tocaven a l'Atlàntida, que això ho organitzaven l'Ajuntament, però me'ls portaven a dinar i a sopar, bueno, a sopar aquí. Eh? El Loquillo i Trogladites, aquests ja eren com a casa sí, seva. Sí, com a casa seu. Els Trogladites a Sabana està a punt de firmar una portada d'un disco. Amb en Simón i companyia, no? A la barra, a la barra, però al final es veu que l'empresa del disco va canviar, però van estar tot una tarda aquí, filmant. I bueno, doncs res. Jo la meitat d'aquests me'n recordo que com a Niki me'ls trobava aquí, eh? I pensava que estava al cine. Que la meitat d'aquests me'ls trobava aquí i semblava que estava al cine. Sí, bueno, era això. Era un local diferent dels altres, de totes maneres, eh? No, vaig era, la gent, ja t'ho dic, vaig tenir la sort, la gran sort, de que es va muntar a la Universitat de Vic. Això va canviar molt la idea, de la manera de pensar, de... Clar, llavors, el casc antic era una cosa pel clero, per la gent de tota la vida, i es va trencar una mica el ritme, com... Si no vés a la Universitat de Vic, Vic estaríem 40 anys enrere, o 30. O sigui, això de que muntés el senyor Ricard Torrents, el gran mestre, el gran professor, el gran fundador de la Universitat de Vic, ha donat una riquesa incalculable a la ciutat i a tothom. Quan és el rector aquest ha estat el millor del món. Jo era el seu company, en Sergi Montserrallonga. Vull dir que és una cosa que li ha d'agrair tota la vida. Quan és pensant que, bueno, vam estar molt de sort. Sí. Perquè si això em vés anar a Vic, vés anat a Manresa, vés anat a Granollers, Vic... No seria el mateix. No. Se'ns acaba el temps. Mira si anem curts de temps. Se'ns acaba el temps perquè encara m'heu donat una mica més de temps, m'heu dit, eh? Però vull dir que se'ns acaba el temps. Tu tens per parlar, doncs aquí podríem estar-hi dues hores, però esperem fer més coses i poder parlar més temps amb tu, perquè ja t'ho dic, ets la història de Vic i no ens has donat només una petita engruna del que ets capaç de dins-te. I de sapiguer, eh? I mira, porto aquestes flors, que això és el motiu del programa. Això va per tu. Saps? Aquest és el motiu del programa. Bueno, per això podria que m'ho vingui la meva jove a agafar-ho. Sí. Digue-la, la Fanny, que vingui. Sí, que vingui, exacte, sí, l'entregarem amb ella, eh? Sí, perquè, doncs, si no... No queda pas lleig, eh? Vull dir que un senyor rebi un rap de fos. Però quedarà més vella. Quedarà més vella, sí, senyor, sí. I també serà més contenta, no? Sí, home. Bueno, ara falta que et vulgui sortir. Sí, home, sí. Sí? Sí. Bueno, nens, en Víctor, ja us ho he dit abans, és la història de Vic, eh? He sentit les coses que ens ha dit, i més que s'ha callat, perquè no tenim prou temps, eh? Llàstima del temps. Bueno,
Ens tornem a trobar un altre. Ens tornem a trobar i a fer més coses. Sí, espero que sí. I tant que sí. Més faltaria, tu. Més faltaria, sí, sí. Seria dolent si no poguéssim fer més... Fa dos anys que ens coneixem. Per això t'ho dic, i seria dolent que no poguéssim fer més coses, eh? Voldria dir que un dels dos aquí, Sí, sí, sí. Ha fallat, Sí, sí, algú ha marxat de viatge. Bueno, si haig de marxar, primer sóc jo, que sóc més gran que tu. Bueno, no en parlem d'aquestes coses. Ui, el càmera ja ha fet una mirada perquè em diu, ui, què digui? Doncs no, eh? Has vist que... Has vist quina rea hi ha fet, eh? Has vist el nen? Has vist el nen? Es pensava que em descobriria. Diu que està al lavabo. Ah, vale, doncs. Me la quedo jo. Vale, perfecte. Doncs, Víctor, que vagi bé, eh? Una abraçada. A quina hora sortirem? Ja t'ho direm. Bueno, ho diràs. Doncs vale, Víctor. Adéu. Adéu-siau, que vagi bé. Adéu-siau. Bueno, què us ha semblat? I pregunto amb el nen. A mi primer, Sí. Per què? No m'engeguis avui, que l'altre dia em vaig engegar més ràpid, Jo no. Veus com em dóna la raó? No, jo tu mai, a tu mai. Tu mai, què és tu mai? La sumai, allò que es menja. Ja, què demanes avui, què demanes? No, et demano. Ets d'aquest... T'agrada el casc antic? Passejar pel casc antic? Mira com esperava que em demanessis si sóc d'anar al dentista, però això no m'ho esperava, No. Però sí, sí, home, sí. No, perquè amb aquesta edat com els la sents malament. Bueno, cadascú... Bueno, sí, cadascú perd els dents que vol. Sí, si t'agraden molt les llaminadures, I tu sí que t'agraden, A mi no. Ah, no. Jo tinc la sort que no m'agraden. Ui, has vist? Bueno, ara per la gent és amb el nen. Sabràs el nen que em dirà. Aviam. I de menjar així amb puestos així, com aquí, t'agrada? Sí, aquí s'hi menja bé. Aquí s'hi menja molt bé, de veritat que sí, Sí. És un puesto per venir, el casc antic és preciós. Sí, home, una cosa maca que tenim a Vic és això. És un puesto guapo, Sí, i tant. Molt bé. Doncs ara és que m'has posat una cosa, Aviam. M'has donat una idea, Ara m'has donat una idea. Diu que no agraden els caramels i no agraden les coses dolces amb aquest. Has sentit quines mentides que diu? Bueno, a mi tampoc gaire, Richard. A mi aquestes coses no... No t'agraden? No, crec que ets l'únic, Que t'agraden aquestes coses. Escolta, tu potser no, perquè tu no t'he vist, però millor ho veig menjant dolços, No sé, jo la xocolata sí, però tot el que siguin xutxes i coses d'aquestes no... No menges? No. Però bueno. I tu veus que el nen menja d'això o no? Sí, que sí. Digues la veritat, m'ha enganyat? No ho sé, no. Òscar, ara aquest vol quedar bé. Ara vol quedar bé. Per què t'hauria d'enganyar, l'Òscar, a tu? Perquè, esclar que sí. Perquè, perquè m'ha enganyat. Perquè jo l'he vist moltes vegades menjar coses dolces. Tu em menges una de coses dolces. Perquè nosaltres tenim un xupa-xups a vegades a la tele, I volen. No sé què passa que volen. Ja no en queden. Els que diu que ja no en queden. No, ja us he enganxat, Me'ls teniu amagats. Sí. Me'ls teniu amagats, que ho sé segur que teniu una caixa i les teniu amagades. Òscar, que les teniu amagades? Te'ls amaguem per tu. Però ja les trobaré. Passa, si ja us ha passat, passa. Sí que ha de fer això. Ja marxem, Que vagi bé. No t'enteníeu el que em deies. Vale, adéu-siau. Adéu. Bueno, canalla, la setmana que ve hi tornarem, no? Sí, quin remei. Com si fos un emperpetat, quin remei. Quin remei, tu. Vale, doncs vinga, la setmana que ve jo marxo ben lleuger i tu els deixo ben parats, apa.